L'Hospital Clínic de Barcelona, com sabem, és líder en innovació i, òbviament, utilitzant aquesta nova tecnologia, el clip tricúspide, ens col·loquem líders en el tractament de valvular amb tècniques percutànies, percutànies vol dir amb catèter, i d'aquesta manera podem tractar pacients que, degut al seu alt risc quirúrgic, no podrien ser tractats amb una cirurgia convencional. Amb aquestes tècniques transcatèter aconseguim solucionar o reparar les vàlvules amb recuperacions rècords degut a la falta d'agressivitat per la falta de ferida quirúrgica. El TriClip consiste en la reparación percutánea de la válvula mitral. Este es un tratamiento que se utiliza para pacientes con insuficiencia tricúspidea aislada y el procedimiento se hace con el paciente bajo anestesia general a través de una pequeña incisión en la ingle derecha por la cual se avanza un catéter hacia el corazón y se implanta un pequeño clip con el cual se repara la válvula tricúspide solucionando el problema de la insuficiència tricúspidea. Bé, l'Hospital Clínic sempre és un hospital innovador. L'aposta per la innovació és des de sempre. Aquesta és una tècnica innovadora en tant en quant és mínimament invasiva i pot dur-se a terme amb malalts que estan rebutjats per cirurgia i de tractament d'una vàlvula que fins a l'actualitat tenia poques possibilitats de tractament. Bé, és important perquè aquesta tècnica ve a suplir una part de pacients que no tenien opció a la cirurgia i per tant obre una oportunitat de tractament a uns pacients que estaven greus i que abans no podien ser tractats. A nivell de l'hospital i a nivell del país és important perquè som el primer centre on es fa aquesta tècnica i un dels pocs centres a nivell internacional on també es fa aquesta tècnica. A nivell de tot el món s'han escollit 19 centres i nosaltres som un d'ells. El que estem aconseguint amb totes aquestes tècniques transcatèter d'última generació és poder solucionar problemes que abans no se solucionaven amb uns temps de recuperació rècord.